El Consorci Provincial de Bombers ha guanyat en el Campionat d'Espanya d'Escarcelació. Estem molt orgulloses i molt contentes perquè això significa que de les 6 categories en les que participaven han quedat primers en 5, segons en una sexta, i la veritat és que això els ha dut ser els campions d'Espanya. Ahora vamos a ir al Campeonato del Mundo en Luxemburgo. Hemos pasado por Oliva, el interno, el Lanzarote que hemos ganado, y iremos a Luxemburgo. Eso es la punta de lanza, pero detrás de ahí pues está toda la repercusión que tiene hacia lo que es la formación, ¿vale? De ellos extraemos lo mejor en los campeonatos y después lo pasamos a la formación diaria en los parques de bomberos. Tenemos al grupo de Comenes, que es el Comité de Encuentros de Escarcelación, que lo que hace es apoyar, ¿vale? De hecho hemos creado ya 3 sedes en los parques de Gandía, Sagunto y Catarroja, donde se va a impartir formación a todo el colectivo en las técnicas que previamente se han elaborado en los campeonatos del mundo y nacionales. I això se tradueix en que després no és només el fet de que és l'alegria de que duen els trofeus així a casa, sinó també que es tradueix en una resposta millor de cara a les emergències reals. Sabem la importància que significa per a la vida de les persones una capacitat de resposta més ràpida, més àgil dels nostres bombers i bomberes en un accident de tràfic, i la veritat és que ells es preparen, es formen i després, quan competeixen, demostren que són els millors. I això és bo per a la ciutadania.